Esta senzilla obra no té més pretensions que recollir diferents teories que sobre llibertat i l'ensenyança han hagut i n'hi haurà. Quan se tracta de fer possible la llibertat d'elecció del centre educatiu per part dels pares, sin interferències dels poders públics, sin manipulacions dels que volen tratar de fer de l'educació un vehicle per la consecució dels seus interessos, a la volta que se busca l'optimització dels recursos, la reversió dels impostos, a mà de qui es paguen, del reconeixement de que són els pares i no l'Estat els únics que tenen dret a educar els seus fills segons els seus propis criteris. El xec escolar és la fórmula òptima. El xec escolar, dinàmica d'una decisió, és la xicoteta recopilació de datos d'altres països, de notícies de premsa demostratives de la pressió social d'ens interessats, de la teoria de llibertat del mercat i de la fórmula a utilitzar en l'Ajuntament de València, únic en Europa després de Suècia, que ha establit esta mida social per a pal·liar la discriminació social, la desigualtat de classes, la redistribució de recursos municipals i, el que és més important, l'única fórmula capaç de possibilitar els accessos a la millor escola als xiquets més necessitats. L'autora, María Dolores García Broc, és a més la persona que feu possible la posada en marxa del xic escolar en l'Ajuntament de València i mos conta les seves vivències, a més de donar la fórmula per, no augmentant el pressupost municipal, fer possible l'escolarització de 5 vegades més xiquets de lo que se tenien antes d'este nou model de gestió. Esta mida ha sigut definida per les associacions implicades, pares, col·legis, etc., com la fórmula per a que les famílies valencianes estiguin en igualtat de condicions a l'hora de la lliure elecció del centre escolar sin estar condicionat al seu nivell econòmic. Lola, molt bona nit. Bona nit. Moltes gràcies per haver atès la nostra crida. Faltaria més, quan crida un amic. Gràcies. Molt bona nit. Comencem el programa 4 de La Rebotiga. Com sabeu, tots els primers divendres de mes tenim un nou programa. Tenim un personatge, estem Lola, i després, per ahir darrere ja estic amagadets preparats per a entrar a pegar canya. Avui tenim a Lola. Contra una, que podran. Ja veurem. Són bona gent, estan enganyats però són bona gent. És a dir, per això avui en Onda València Televisió de la Corbella tenim a Lola per a parlar del xec escolar. Què era el xec escolar? Tu l'has dit al principi, és l'única fórmula que s'ha trobat per a que la igualtat d'oportunitats sigui una realitat. És una fórmula per a que el fill d'aquell més desemparat per la fortuna pugui tindre les mateixes possibilitats que pot tindre aquell altre que té diners i té possibilitats. És una manera de potenciar també l'escola millor, perquè quan els xeques escolars acudissin a una determinada escola, naturalment aquesta escola millor i les més roïnes se van quedar arrere. És una fórmula també per a que els que paguen els impostos i després tenim que portar els nostres fills a una escola privada, d'alguna manera ens retornen part d'aixòs impostos que han pagat. Perquè és curiós que se critique precisament aquells que paguen impostos per a pagar una educació pública, després tenen que pagar l'educació privada dels seus fills i damunt són criticats per uns altres que, si poden, van a demanar el xec escolar per a tindre la mateixa educació que tenen els altres. És una fórmula molt senzilla. És llibertat d'elecció i llibertat d'ensenyança. Privat, pública, concertat? Privat, pública i concertat. No n'hi ha... És menys públic l'escola concertada. És pública. Se paga i és públic. A mi m'agradaria dir una cosa clara. Quan se parla d'escola concertada, n'hi ha que fer una dicotomia. L'escola concertada n'hi ha dues classes. La potent, generalment d'entitats religioses o fortes, i la concertada de barri, que a dures penes passa el temps, atén els xiquets, dona el millor que pot, possiblement igual o millor que unes altres, però se la considera tan rica i tan privada com a les altres, quan realment és una escola pública que va navegant com pot i de la manera que pot, però aportant al xiquet el millor que té. Hi hauria que fer aquesta diferència. Escola privada, privada totalment, escola pública,
dependent com dient en la meva època, que sou molt antiga, del govern, i l'escola concertada de barri, que és una altra cosa. Estaven comentant també que en el mateix pressupost aconseguireu passar de 313 alumnes a 12.000 alumnes en el mateix pressupost. Efectivament, aunque parega una barbaritat, està demostrat. I si està publicat, tinc que dir-vos que ni el més contrari a la idea del xec escolar s'atrevia a dir que això no era de veres. Què vam fer? Senzillament portar a les escoletes que se tenien en aquell moment, que tenien a 313 xiquets, i hi havia un total descontrol en elles, se porta a una gestió indirecta en la qual l'Ajuntament no sols no pagava, sinó que a més cobrava de l'escola o del director o de l'empresa que es quedava la gestió indirecta. I a partir d'aquest moment, en tot la gran quantitat que se va estalviar l'Ajuntament de València, pogué pagar a 12.000 xiquets 12.000 pessetes mensuals. Està demostrat en documentació que existís en l'Ajuntament, no només replegat en un llibre. En el llibre negre sobre blanc se pot escriure el que se vulgui, però n'hi ha que demostrar-ho. Sí, per exemple, si heu obert el llibre i tenim les províncies l'11 de juliol de 1992, el xec escolar, el Ayuntamiento dará 12.000 pesetas al mes a 12.000 alumnos, el Ayuntamiento implanta el xec escolar serà 12.000, és a dir, que està compartit. El Tribunal Superior de Justícia... Ja se'n volia aplicar. Pues és que el que mos portaren, personalment me portaren, perquè és que al final tot el món digué ja t'apanyaràs Lolita, va donar la raó a l'Ajuntament de València. Sí, això és el que estan mirant, que los empresarios de guardería dicen que el cheque escolar mejoraría la calidad docente, o sea, empresarios. Están hablando de lo que en aquella època criticant el Partit Socialista, de que anava a ser la privatització de les escoletes, que ara se diuen escoletes. Efectivament. Ya sabes que tengo por norma alternar el idioma. No tiene cap problema. Efectivamente, se criticó muchísimo y además, deprisa y corriendo, como todo lo hago últimamente, pues tomé unos apuntes y era lo más repetido. Han pasado muchos años y posiblemente la memoria en algún caso te falla, teniendo que repasar un poco el trabajo que se hizo. Por ejemplo, se criticaba y se decía que enriquecía la enseñanza privada. No es cierto. Lo que hacía era dirigir al padre a donde quería ir. Si solo tenemos escuela pública, ¿qué libertad de enseñanza hay? No la hay. Y si solo tuviéramos enseñanza privada, ¿qué libertad de enseñanza habría? Precisamente hay libertad porque hay coexistencia. Y lo que se trataba en aquel momento es que hubiera coexistencia. Sí es cierto que había escuelas donde había más padres que querían ir a ellas, las grandes escuelas de grandes instalaciones, y otras más pequeñas que solamente se irían tanto en cuanto que la calidad de enseñanza fuera buena. Por tanto, mejoraba la calidad de enseñanza porque competías en igualdad de condiciones, el padre tenía el dinero suficiente para pagar ese recibo de la escuela que le gustaba y era inalcanzable para él precisamente por su situación económica. En ese momento había igualdad de oportunidades y se podía elegir. Otra cosa que protestaban es que era un pas arrere en la libertad de la enseñanza estatal. Pero res, la enseñanza estatal, mai millor dir, estatal, és aquella que de alguna manera domina Papa Estado. I per tant, és una ensenyança en la que el control està molt difuminat. Jo, com no perteneix a cap de partit polític i ha vengut així per lo que ha vengut, no m'agradaria fer una crítica de cap de partit, salvo que algun ataqui. Entonces, jo trauré la meua espasa i parlaré. Però, d'alguna manera, lo que pasaría es que millonaría la calidad de enseñanza, porque es que si no, el que no es bueno enseñar se quedaría en cuadro. Una altra crítica era beneficia a los ricos. Anem a veure, com que beneficia a los ricos? Si tu estàs donant, tens un baremo i els primers xiquets que estàs baremant i si estàs donant puntuació per necessitats socials, per necessitats familiars, per famílies numeroses, per xiquets en alguna malaltia, per pares en el paro, no està enriquint els rics, està precisament fer que els menys rics alcancen les possibilitats dels altres. I després dient, produce paro.
a on? Els pitjors professors, que es quedarien en quadre. Perquè els bons se les buscaria. Per tant, les crítiques, bueno, se pot criticar, és molt fàcil criticar, sobretot si no estàs davant, però la realitat està reflejada no únicament així, sinó en firmes, com el cas d'este senyor, que tot el món coneix i que és un personatge que diu el xec escolar el que diu, d'alguna manera fa una ressenya de lo mateix: llibertat d'ensenyança, igualtat d'oportunitats, retrobar els diners que els impostos estan cobrant. Si era la solució, per què no està? Perquè als governs no els interessa que el pare decidisca. Als governs les interessa dominar l'escola, volver-los al guia. Domina l'escola i tindràs el poder. Si tu tens en l'escola uns personatges, mira, no vaig a anomenar el personatge, però n'hi ha uno que acaba de llegar a la política no hace mucho tiempo, pero ya está en Europa, que promete muchas cosas, dice muchas cosas, pero al final de la jornada lo que está haciendo es todo lo contrario de lo que ocurre. ¿Qué pasa? Él quiere una enseñanza pública, única y exclusivamente una enseñanza pública. Dice, si llegamos al poder acabaremos con la enseñanza concertada. O sea que aquellos padres que no quieran enseñanza pública se quedarán los niños en casa porque hay posibilidad de estudiar allí, o continuaremos llevándolo a esa enseñanza pública dominada por ese partido que nos va a solucionar a todos la vida y nos va a llevar a viajar a ultramar y todas estas cosas. Nos lo va a solucionar anulando la escuela concertada o la escuela privada y manipulando y diciendo lo que quieran. ¿Y quién les va a rebatir? Si es papá Estado quien paga, quien manda y quien dice cuáles son los objetivos y los programas que hay que aplicar. Hasta tu recordi que jo vaig tenir l'any 92 en Madrid i ho reclamaves al Partit Socialista en aquell moment. Sí. Que dies que volien manipular. No, vaig estar bé jo les vídeos. Lola, te van trobar? Sí. Uy, ya ho crec, bueno, es curioso. Es muy curioso porque yo he encontrado mucha gente por la calle que me felicitaba por el cheque escolar, porque además tuvo mucho renombre. Yo no lo busqué, sencillamente chocó y empezó a salir a la palestra y lo sacaron tanto El País como ABC, como en fin, los medios de comunicación. Cosa rara porque todo lo que hacía en aquel momento el partido en el que yo militaba era pecado mortal y no salía para nada en los medios, pero este tuvo mucha resonancia. Y la mayor resonancia la tuvo cuando fui invitada a Suecia y para hablar del cheque escolar valenciano, porque ellos lo habían puesto, pero lo habían puesto de otra forma. O sea, el cheque escolar que ellos ponían ayudaba, pero una parte importante la pagaban los padres. En cambio el nuestro era absolutamente gratuito, no graciable. El que hubo luego y que creo que todavía está, es graciable. Te lo doy porque te quiero, si te portas mal te lo retiro. El nuestro no, el nuestro había un baremo y con ese baremo se llegaba o no se llegaba al cheque escolar. Y entonces, pensando que a mí todas estas cosas me molestaron, o me iban a molestar, pues me llenaban el ayuntamiento de gente, siempre los mismos, y algunas veces caras muy conocidas, algunos de ellos funcionarios del propio ayuntamiento, que iban pues a armar alboroto sin más argumento que no, porque esto no me gusta. Y entre otras cosas pues invadieron el ayuntamiento y hicieron verdaderas barbaridades el día en que se aprobaba. Y luego apareció por el río esto de se busca la enemiga de la pública número 1. Yo acababa de hacer unos escritos defendiendo la escuela pública, porque entendía que si no hay escuela pública y solo hay concertada, no hay libertad eléctrica. Y alguna prensa, no recuerdo cuál, aquello lo alabó muchísimo. Y lo que hice fue, me dijeron, el río está lleno de caras tuyas. Jo me n'ania al riu, arranqué un papelet i digui, al meu llibre que va parar això, perquè clar, enemiga de la pública número 1, això és de tindre una potència i una força i un interès per part d'uns i d'altres que n'hi havia que posar-ho. Me trobaren, els que me trobaren encara se'n recorden, sempre en la espasa tallant de la llengua, no en l'espasa contrària. Alguns, en canvi, intentaren, estan les fotos, intentaren tocar-me la careta. No ho aconseguiré, però intentar.
crec que no sabes dir si tema, crec que no busca més d'una vegada. Sí, més d'una. Perquè sempre el que és valencians en aquest cas, el que és que han posat en València mai el volem no funcionen i tenen que vindre, per exemple, este artículo que se llegint així, que la Asociación Catalana de Llars d'Infants quiere ensayar en Cataluña la experiencia de Valencia, donde unas 2.000 familias reciben ayuda por guardería. Las guarderías privadas, en este caso de Cataluña, proponen a la Generalitat un cheque escolar. Bueno, pues això no era rar, perquè ens cridaren de Vizcaya, de León, de Andalucía, de Madrid, de tal, i a tots els puestos que me cridaven, pues jo procurava anar. Efectivament, això va ser una crida molt graciosa, perquè un dia me criden i me diuen, així en un idioma que me ficava els pèls de punta, que me llamaban del despacho del excelentísimo señor don Jordi Puchol. Y yo le dije, pues están ustedes llamando al despacho de la Pantoja, porque pensé que era una broma, y resulta que sí que era de ellos. Y entonces me dijeron que don Jordi volía, que si volía viajar en avión o en coche, él me enviaba lo que fuera necesario para que anara a explicar-les lo que era el cheque escolar de València, perquè ells tenien cert interès. Jo li vaig contestar-li, vostè podia arribar més dalt ni jo més baix si tinguera que anar a explicar-li a vostè el que ha nascut en València i algun dia serà de tota Espanya. I ahí queda tot, no ficarem res en marxa. Però el mateix, perquè necessitaven... Tu te penses que tot el que està fent Artur Mas i totes aquestes barbaritats en la llengua castellana o espanyola, com vulgueu dir, seria possible si no tinguera el poder per a manipular als xiquets? O és que allí són fills de leonesos o de castellans i no saben parlar català, no han tingut que dependre si volien o no per obligació i per necessitat? Pues estem parlant de domini de l'escola. Però sempre és curiós, és a dir, una cosa que sempre, així no volem, així tens que anar al Tribunal Superior de Justícia, que al final te dona la raó, i des d'altres comunitats venen a territoris venen a dir-nos que ho necessitem i que ho volen fer. I és a dir, que és un tema que dius, bueno, és que sempre hem molt passat mateix als valencians. Sí, són valencians. Sense ànimo de senyalar, Són valencians sense ànimo de senyalar. Jo no parlo res. No, és a dir, jo és un tema que el tinc escolar sempre, saps? És un sempre que m'agrada, sempre t'ho he dit, perquè crec que el que n'hi ha ara no és... És a dir, que te donen un cheque de 20 euros per anar a gastar-te en bolígrafos, llibretes a la llibreria del teu poble, que a més, després l'Ajuntament no li paga i a lo millor per vendre 20 llibres més ha tingut que tancar. És manipulació. Entonces és un moment que apliques a la situació en la qual no sé jo. Però a mi és a dir, això que és una situació en la qual el xec escolar però dic, que no ha perdurat, perquè és a dir, jo crec que o tu, el millor que és qui el va posar en mal, vas parlar una dona i deia, sí, no, me'n recordo tal qual, i què és a dir, què no? Pues mira, els valencians són diferents i què anem a fer-li, però també hi ha una altra cosa, d'alguna manera el xec escolar portava un marxant, que era el meu nom, que en molts puestos, incluït el meu partit, en un moment determinat deixa d'agradar-los, i tinc que batallar en contra dels meus, però bueno, batallí, que n'hi havia que fer-ho i ja està. Sí, efectivament tingué molts detractors i després és curiós que anys després me cridaren a que donara una conferència en París, precisament un dia que no sé si me sentia la bola per a res, però jo allí que va fer el que pugui i plovia de quina manera, i me donaren un premi per la llibertat d'ensenyança, per la defensa precisament dels xiquets amb menys possibilitats econòmiques i amb el xec escolar. I allò rebentava de gent, però és que després, quan estigui en Suècia, les fotos són impressionants, perquè era ciutat educadora, i allí estaven de tot el món, hi havia sud-americans, americans, francesos, polacos, n'hi havia de tot, i se donava una xarra sobre el xec escolar, els aplausos eren increïbles, i la gent me demanà tantes vegades, que per això va néixer el llibret, me demanà tantes vegades que les enviara un resumen de lo que era el xec escolar i com s'havia ficat en marxa, que pareixia que molta gent de fora anava a ficar-ho, sobretot en Sud-amèrica hi havia moltíssim interès. En Califòrnia, que s'havia aprovat i s'havia deixat, pues al final Califòrnia no el fica. I és molt curiós perquè allí diu, no podemos consentir que estos niños, y trauen en les televisions i en la premsa, un xiquet negre en mocs i brut,
y al costado un xiquet elegantísimo, no podemos consentir bajo ningún concepto que estas dos clases sociales se conviertan en una manipulación, trencar la igualdad d'oportunitats. Ahí podem anar. A mi m'està parlant que el xec escolar, era per a possiblement els que menys necessitats tenia, però també se premiava a superdotats, clar. Per què? Perquè els superdotats són dels que menys atenció tenen. És complicat. Tots els pares volen que son fill sigui un superdotat. A lo millor és un interès, no sé, és una persona molt avançada, però no n'hi ha molts superdotats. En algun temps, fa molts anys, l'Ajuntament de València, que ha sigut sempre València pionera en moltes coses, va crear una escola precisament per a xiquets superdotats. I alguns molt coneguts, un d'ells és president en aquests moments, és una part importantíssima de la UVL, és estranger, nascut en València però educat en Amèrica, va estudiar en aquesta escola de superdotat i és un superdotat, els noms, bueno, estan allí gravats en la ment de la gent, però no m'agrada perquè no estan presents i no se complia. I en aquest moment van decidir que si estaven premiant els xiquets que tenien una malaltia mental o un atras escolar o el que fora, d'alguna manera tenien que premiar també els que anaven molt bé i per falta de capacitat econòmica no podien arribar a les bones escoles o a les cares escoles o a les que vulguis cridar-li. I entonces crearen una escoleta, que diuen, infantil, que seria gent menuda, on se tratava xiquets precisament superdotats. I els xiquets superdotats tenien una baremació exactament igual que la que tenien els xiquets disminuïts. Jo sempre recordo una frase que sempre diu, i no fa molt l'has dit, i dius, jo vaig entrar a una escola en 2 anys i encara no hi sí, però ha canviat molt l'educació? Molt, molt. Jo entré en una escola als 2 anys de veres perquè jo vaig néixer en l'any 38. Per tant, en l'any 40, ma mare no sabia què fer amb mi, mon pare era d'esquerres, era un home que estava a la càrcel perquè era comandant d'estat major, i per tant, a l'assistir desvelant jo hasta el número de calçat que... Jo no dic I me portaren a una escola que seria la ruta on anava un pobre mestre, entonces era de veres que se passava més fang d'un mestre escola, i en una cordeta ens portava els xiquets a un puesto que jo recorde on se juntaven majors, xicotets i de tot. I després vas passar per tot, vas passar per la universitat, tot. I encara estic, perquè m'encanta l'ensenyança, m'encanta l'escola, crec que és el menys protegit i el més necessàriament que se tindria que protegir, i allà estem. O sigui que estic 75 anys dins de l'escola i mira que poqueta de pres. Algun dia, millor, en el que me queda, ja veurem. Podem dir, o penses que en algun futur serà real aquesta llibertat d'educació, aquesta llibertat d'elecció? No. No. Vull que ser clara, no. No per totes les raons que han parlat així. Al que governa, de dretes o d'esquerres, que me dona igual, no li interessa tindre pares que sàpien quins són els seus drets i que en un moment determinat se'n van a una altra escola. No, perquè en el xec escolar el que se potencia també és la possibilitat del caràcter dels centres. Si jo en el meu centre vull potenciar les matemàtiques i estic oferint matemàtiques, o jo vull potenciar els valors humans i estic donant valors humans, els pares que venen a lo que jo estic ofertant. De l'altra manera, pues, se fa el que s'està fent, una programació, un decret de mínims, que és un desastre, i on el xiquet pues, estem a la cua de la, ja no d'Europa, ja m'atrevís a dir del món sencer. Els xiquets nostres són els que més fracàs escolar tenen, i per tant allí n'hi ha algo que està fallant, i el que està fallant és que no n'hi ha possibilitat d'igualtat d'oportunitats. I de llibertat. Per tant, no, jo estic segura que no serà possible. Possiblement algun polític que siga un poc romàntic, que crega en l'educació, que diga que ha arribat el moment de tindre llibertat de veres, no està que diguem en els mítings, llibertat autèntica, podrien a lo millor intentar-ho. En Suècia funciona molt bé, però molt bé.
En Inglaterra i en França d'una altra manera, li diuen d'una altra manera, però funciona estupendament. Inclús hi ha una borsa per als estudiants que arriben a les universitats o a la formació professional i que potencien en la seva bolsa de diners els millors professors. Però jo crec que no serà possible perquè a qui governa no li interessa ni la gent intel·ligent ni la gent que se senta absolutament lliure. Però intentarem. Pues hola, La pròxima vida. encara queda lluitar per davant. Pues realment, de tot cor, tinc que agrair-te. I jo que me deixes xerrar, que saps que m'encanta. Jo sempre que vulguis tens el micròfon a la web per ir a València, Onda València Televisió i per anar a Corbella i les que vas en la botiga. Realment, de tot cor, vull que agrair-te perquè sé que ja no vas de tornem No, a lo millor darrere d'avui aquí jo no tinc aquí jo voleu que vaig al vostre? Jo si no vaig a no vaig a quan vulguis quan vindré a ti jo estic fora de t'ho agraïs de tot cor de veres perquè sé que has vingut per amistat i agraïs que hagis estat així encantada d'haver-ho fet i a disfrutar de tu i encara que parega impossible també els oponents. Pues molt bona nit. Gràcies per haver estat un divendres més, ja sabeu, un primer divendres, la rebotiga, i nos veiem per la pròxima setmana, ja en temes de debat, i crec que no podrem parlar de corrupció. Així que moltes gràcies, molt bona nit i nos tornem a veure.